Hola a tots, estem a punt d'obrir la cuina d'En Connexió. I avui anem a Algemesí, a la Ribera Alta. Allà tenim Paco Bautista, que ens ha promès un berenar amb un ingredient ben valencià, horchata. Paco, una recepta fresqueta, veritat? Una recepta molt fresqueta, t'ho havia promès, no vaig a fallar-te, en aquesta promesa que jo feia abans de la publicitat. Així, al Algemesí, a la Ribera Alta, tenim a Jordi Bressó, que està per així ja faenat, atareat. Jordi, te'n ves cap així? L'espatuleta? L'agarres? Com estem? Molt bé. Preparat o què? Preparat per fer el postre. Doncs mira, primer, abans de fer el postre, les postres m'has d'ajudar a fer de guia del poble, val? Així d'Algemesí. Ens fem una volteta, et sembla? Sembla. Doncs mira, anem allà. Senyor Galera, tira-li fort ahí. Ahí ens fem una volteta sobrevolant esta localitat que avui visitem en directe al temps de la cuina en connexió i ens trobem la rotonda de la Moixeranga. Jordi. Bon, festa d'ací poquet, així al Algemesí. Ah, mira, o sigui que estem a puntet de la Moixeranga. Tenim l'Ajuntament, que té dos parts. Una nova i una antiga. Una més senyorial, no? Més moderneta i més senyorial. El Museu Valencià de la Festa. Antic hospital. I també va ser els xutxats, no? D'ací del poble. Molt bé. La Basílica de Sant Jaume, que no és el patró. El patró del Algemesí és Sant Onofre. És Sant Onofre, però bueno, aquesta és la vostra basílica, que té una presència, vamos, dins del poble. Increïble. Arquitectònicament preciosa. I una volteta pel Parc Salvador Castell. Bueno, un parc que s'ha reformat. Hi ha gent que l'agrada i gent que no, però bueno, és el que n'hi ha. Podeu disfrutar-ho, que ja és important, Sí. no? I el casino. Té Ja has jugat la partideta, no? Molta història. Molta història, és de veres. Ja van cuinar una volta ja, que ho sàpigues. Sí, una cuina boníssima. Com bona estarà avui la cuina també, perquè anem a fer, atenció, xus, senyores i senyors, unes rosquetes, però acompanyades d'horchata. Per tant, és refrescant, però al mateix temps contundent, xus? O sigui que apuntem els ingredients. Ens farà falta tot això. Primer, pa dur. Això és una brioche i l'hem feta dura, d'un dia per a un altre. Apunten també llet i nata. Ens farà falta un ou. Apunten canyella, la tenim en pols en este cas, per anem a aromatitzar junt amb la ratlladura de llima. I amb sucre farem l'últim pas que després veurem. I anem a acompanyar aquestes rosquetes d'horchata amb tot això que tenim així, que és horchata, granissat de llima i un fartó. Ja està. Ho han apuntat bé? Ahí tenen l'acompanyament. Apunten tot, tot ben apuntadet. Bé, perfecte. Per on anem a començar? Bueno, a fer primer la mescla de llet... Què vas passant, A veure, mira, per així tenim la nata... No, perdona, la llet, que és més líquida, i la nata, que és una miqueta més densa. Sí, me dones el gotet a mi. Fenomenal. L'ou el trenques tu? No, això el trenques tu, que jo tinc molt poca traça. Jo faig les truites i tot, però no m'eix massa, com diríem, massa políticament correcte, saps? Sempre se'n queda algun trosset per ahí. Posaríem un poc de pols de canella. Canyella en pols, un pensamentet de res, perquè és per aromatitzar una miqueta, no? Ratlladura de llima. I ratlladura de llima. Per ahí, Marta. Fenomenal. Vale, això ho deixaríem així. Un momentet. I batiríem. I faríem una mescla. Això de poder ser d'un dia per a l'altre. Això ho hem de deixar reposar, no? Seria estupendo, seria el millor per deixar-ho reposar. Però mira, com la tele és així màgica de vegada en quant, este és el resultat, xus. 24 hores després, queda tal qual ho veus ara mateix ahí, Ja està reposadet, ja està la llet i la nata aromatitzada amb la llima i amb la canyella. Es nota la canella. Molt bé. I sí, es nota, es veu ahí espolvoradeta per damunt. I este pa està dur d'un dia per altre també? És el millor. Una ensaïmà, un brioche... Valdria qualsevol d'aquestes coses, no? Una pesadura. Vale. Tallem i així veiem les porcions? Vale, faríem un dadet, perquè al portar sucre i nata i això és molt pesat. Vale? Posaríem a... Sí que s'ha quedat endurit, sí, Paco. Ho hem de banyar una miqueta amb la mescla que teníem feta, no? No molt, No ficar-ho molt, sinó que queda molt empapat. O sigui, és només que es banyi un poquet, que perga la duresa que té, no?, del pa dur. Recordem, per tant, que ens valdria també, xus, ensaïmada, una ensaïmada que s'ha quedat seca a casa. Vull dir, anem a treure-li profit a tot això, no? Efectivament. Qualsevol peça de bolleria que queda a casa, un croissant també valdria. Ara què fem així en esta reixa? El deixarem escórrer. Anem a escórrer. Perquè traiga tota aquesta humitat que té. Per cert, xus, que jo m'imagino que t'haurà cridat molt l'atenció, veus com vas corrent ahir, t'haurà cridat molt l'atenció esta cuina que avui tenim com a protagonista. Tota esta cuina. Ah, que m'ho has dit, però no t'has sentit. No, ara, abans que tu m'ho digueres, t'ha dit jo, la cuina, t'anava a preguntar, fora. La cuina està espectacular, perquè és una espècie de plató de televisió, perquè és un estudi on ensenya de manera amateur a les persones que no són professionals, els ensenya a cuinar i a fer postres com ara aquestes que estem fent, no? Per exemple. Sí, és un poc de formació per a no professionals. Fenomenal. Ara, el següent pas quin seria, Jordi? Ja les tenim escorregudes? Farem una espàtula, tenim una sartén
ben calenta i anem a caramelitzar, a sellar la torrija o la És que llesca. anem a empolvorar una miqueta amb sucre. Podem veure-ho? Sí. A veure, la mosca a la tele, tu, separat ahí damunt del sucre, serà possible? Vale, passem un poc de sucre, Deixa, tu tens dos nanos, no? 2 xiquets. Sí. Pues estaria bé que saludaren, no? Que estaran veient el papa ara en la tele. Bueno, Mira, t'estan un veient. salut a Clàudia Ara sí que i pot a mirar a la Pablo. càmera, Mira-los. A veure, així a la càmera, a la càmera. Ok. Què Un salut dius, per a què dius? Clàudia i per a Pablo. Clàudia, Pablo, el pare que ho està fent bé, eh? Molt bé. Bé, ja els tindríem ben polvorats en sucre. I ara agarrem amb l'espàtula esta, veritat? Va rentar-se les mans, que si treballem ben treballats, eh? Xus, si ell dona classes, Paco. ho fa tot de la millor Vale, manera. agafem un taco. Espatllat ahí, que ho ha de veure el meu company Juanjo. Vale, si anem cap allà. Estupendo. I ahí ho posem a la palleta que la tenim ben calenteta, Una no? paella antiadherent. Vale, i ho deixarem ahí caramelitzar suavement. Superimportant lo de la paelleta antiadherent, perquè si no faríem una destrossa, no? Se'ns pegarà. Ara, avui en dia no se fritgen com antes, sinó se fan en sartén. Vale. Té menys greix. S'agraeix també, sí, que sigui una miqueta saludable. Paco. Li havia promès a Xus un plat fresquet, eh? Estupendo. Sí. Ara veuràs el granissà de llima. Vale? Peguem la volta. Perquè I ara veurem ahir, Xus, veus que s'ha caramelitzat la part que tocava Paco, abans la és- planxa, la paelleta, ja està caramelitzada. Això t'anava a dir. I ahí ho deixaríem tranquil·lament que es Sí, caramelitza per ho tots els deixarien costats. reposar, vale? I emplataríem. Vale? I ara anem a emplatar. Bueno, pues això és el que anem a fer precisament ara. M'acompanyes cap a fora? Perquè mira si és això bonico, Xus, que encara pareix més plató de televisió encara, però és realitat, eh? Mira quin exterior que té per ací, passem, per a veure el plat acabat. Mira quin pati que té ací, xulíssim. Senta't, la gallina suïcida, a veure si se'ns quedarà quieta. Porta tota la desplaca que la gallina està. La decoració tan xula. Miren tots vostès com queda este plat mentre aprofite per recordar-los els elements, els ingredients que ens fan falta per aconseguir aquestes rosquetes amb horchata. Ens fa falta pa dur, apunten llet, nata, un ou, canyella, ratlladura de llima i sucre. I està acompanyat, com bé veuen, per la horchata, que està dins d'esta xerreta, pel granissà de llima que va coronant la rosqueta i per un fartó molt especial que té així fet l'amic Jordi, que no està fermentat, veritat? Per això sembla una miqueta més... És hojaldrat. És més una ensaïma mallorquina i ja està. Faltaria la horchata i a degustar. Fica una miqueta horchata i tastem. que pinta... Xelaeta, eh? Sí. Paco, Vale? Seria estupendo. Anem a tastar. Dime, Xus, que després dona-li un poquet a Juanjo també, con saleo. que el pobre... El què? Li fa falta. A Juanjo sí Que a que se l'ha Juanjo li guanyat. dones també. Després, mira la gallina Molt bé. suïcida. La gallina suïcida. A veure. De categoria? Internacional. Això, i un mosset al farto, eh? Adéu, Xus, demà més cuina en connexió. Un beset. Molt bé, Bo, eh? Paco. Moltíssimes gràcies. Gràcies als dos.